Aquí lo mismo, si los coreanos hacen los putos barcos más baratos. No me'n parlis més Pues dels és normal putos que coreans, desmerden los barcos. I la merda, joder! A la merda els coreans! Hòstia, les drassanes eren competitives! El que passa és que estan on estan, I aquest solar ara val pasta. Per què? Perquè està al costat del mar. No heu vist les màquines? Les enderrocaran i faran hotels i apartaments de luxe i vindran els putos coreans a riure's de nosaltres a la puta cara! Tu una mica alterat. No, i ara... Alterat, jo? Estic fins als pebrots! Fins als pebrots! On és la puta pasta? On és la pasta? Senyoreta del mocadoret! On és la pasta? Agafaràs tota aquesta responsabilitat? Nena? Sisplau, algú em pot passar els putos espàrrecs? Us tinc una mica de vi. Perdona, em pots portar el mateix que ella? T'ha dit que havia de marxar. I com nosaltres no entenem el rus, no l'hem entès. Potser ha tornat a Rússia. Però com no sabem res, no estem amoïnades, no? És lo bo que té el rus. Vull que pensin detingudament quan va la seva columna vertebral, senyor Walker? O quan voldria que paguessin per la seva matriu, senyora Sánchez? Llavors, agafin una calculadora i multipliquin aquesta xifra per 100. Tot lo inferior a això és fer-nos perdre el temps. Fes alguna cosa, coi! Què vols que faci? Matar-lo! Amb què? Claro que sí, joder! Això crema! Crema, no el puc trepitjar, que les sabates són noves! Ai, Déu meu!